A canviar d'assumpte, firma històrica per a Torrent. L'any que ve començaran les obres de soterrament de les vies del tren, unes vies que divideixen la població i deixen aïllat de la resta del poble el barri de la Sénia. Tot això sense comptar el perill de creuar cada dia per les vies. A Torrent ha estat Mònica Gumbau. Mònica, bon dia. Els veïns estan més que encantats, no? És un dia important per a Torrent i també per als veïns d'este barri, el barri Camí de la Nòria. I és que, com veuen, aquestes vies partís per la meitat el poble de Torrent. Esta problemàtica comença a tindre solució i és que este matí el conseller d'Infraestructures i Transport, Mario Flores, ha firmat amb l'alcaldessa de Torrent, Maria José Català, un projecte per al soterrament d'esta línia, la línia 1. A banda del soterrament de les vies, esta firma permetrà la creació d'un potent eix d'intercanvi modal, és a dir, es convertirà en un punt d'interconnexió entre les línies 1 i 5 i també entre les demés xarxes de transport com ara el Metrosud. Tot això amb un pressupost de 85 milions d'euros per tal que aquesta problemàtica que d'un més de 26 anys a este barri tinga ja per fi una solució. Sí que ja es comencem a veure una xicoteta llum de dins d'un túnel. I és que és una bona notícia, sens dubte, per a tot el poble, però si algú té raó per a estar eufòrics són els veïns del barri Camí la Nòria, separat físicament de la resta del poble per les vies. Hoy vemos ese rayo de luz de protocolo para empezar el enterramiento de las vías. Esta firma entre l'Ajuntament de Torrent i la Conselleria de Transport és per este motiu tot un símbol. Por fin tener no solamente ese intercambiador, sino ese soterramiento, un soterramiento importante que va a dejar de separar lo que es el casco céntrico de Torrent. La necesidad consciente que existe de integrar uno de los barrios más tradicionales de nuestro municipio, que és Camí la Nòria. I una altra novetat important, esta nova estació, a més de ser un punt neuràlgic per a les comunicacions a l'Horta, es convertirà també en un centre comercial amb tendes i oficines. Les obres començaran al 2010. I comença la temporada de collita d'hortalisses amb males previsions per als llauradors valencians. La crisi econòmica i la baixada de les vendes a les botigues de verdures de barri